Molt bé, bona tarda, moltes gràcies. Gràcies al departament i al CREAMAT, aquesta gent que fa tanta feina i que avui quan m'he connectat per mirar una cosa he vist una llista llarga de xerrades programades, de molta feina per fer, per tant teniu una web on realment el recolzament a la gent que hem de fer matemàtiques a l'aula doncs està assegurat. Jo primer, suposant que tothom sap que hi ha un bloc en el currículum que es diu Relacions i Canvi, perquè a vegades anem a mirar les coses d'una manera molt ràpida i ens passen per alt els blocs, els títols dels blocs, el de nombres, el de geometria, tothom el coneix. Aquest és un bloc que... ja sé què passa, és que s'ha engrandit la pantalla i em sembla que la tallarà. Espera, va. Suposo que aquí es veu, ja està. Si ho veieu vosaltres no hi ha problema. Aviam, aquest bloc en el currículum té una part que s'assembla al bloc de mesura, perquè és un bloc on hi ha d'altres blocs de continguts que hi participen d'una manera molt important, com el de nombres i el de geometria, en aquest bloc. Però també hi ha dos blocs més que no figuren com a blocs de contingut sinó com a processos que estan estretament lligats en aquest bloc, que és el procés de raonament i prova, jo només he posat raonament perquè és el que em centraré, i el de resolució de problemes. Aquest mix amb altres coses és el que conforma aquest paquet curricular. Els temes així els teniu aquí una mica, però jo no em referiré pas a tots, perquè tot, no, ja ho entendreu com una hora, no es pot donar una visió de tot. Especialment perquè se'm va demanar, i a mi ja em va agradar fer-ho així, que m'entretingués més en aquelles coses que eren més novedoses. És a dir, per la gent infantil això dels patrons els sona molt, per la gent de primària costa molt més. Per la gent de secundària, res, perquè ho interpreten en un altre llenguatge i el que potser relacionen més amb aquest bloc és tota la idea de dependència, de funcions, d'àlgebra, d'equacions, etc. Per tant, jo em centraré en tres grans blocs. El de patrons, aquest nom ja és un nom que funciona per tot arreu, per tant no cal buscar-li un altre nom i en català té un sentit que jo crec que respon al que és el tema. La idea d'equivalència, que és una classe particular de relacions que té una incidència grandíssima primària, després ja m'hi entretindré, però també a secundària, és a dir, és un tema transversal de tot el currículum, ja comença infantil però segueix a primària, a secundària, i la idea de dependència i funcions en aquells aspectes que jo crec que a vegades es deixen de banda. No m'entretindré en parlar de segons què, que ja sé que la gent ho té, potser segur, claríssim. Començarem per patrons. Per començar per patrons m'agradaria començar amb una pregunta. Per què ens agrada tant la repetició? És a dir, és una cosa que no sé si és per sensibilitat artística, si és perquè repetir vol dir que no t'has d'inventar res nou, que ja pots tornar a fer el mateix. Nosaltres fem repeticions amb variacions en molts llocs, en el vestuari, no cal dir-ho. He posat alguns dels exemples més frapants, no? Hi ha gent que va llisa, ja ho sé. Però també fem repeticions que resulten ser molt agradables per nosaltres, en edificis, en els terres, fins i tot quan emmagatzemem containers d'aquests, vull dir, s'ordenen d'alguna manera que conformen un patró. Estem molt contents quan els números de telèfon són fàcils de recordar, i normalment és perquè o hi ha un patró que és molt fàcil de veure o nosaltres ens en busquem un. Des de les matrícules hi ha gent que caça cap i pocues, hi ha una repetició amb una inversió, a la gent això li agrada molt. És clar que hi ha gent a vegades que intenta sortir del patró, i és clar, hi ha casos en què, per exemple, aquí veieu quina és la intenció dels exemples que he triat: sortir-se'n del patró, evitant la simetria, no? o per altres raons, no? Des dels que van gòtics fins al que van amb el calçó caigut, que ja no saben que això s'ho va inventar el Cantinflas fa moltíssims anys, i algun jovent, si ho sabés, es moriria de vergonya. Però resulta que al final també són un patró, perquè hi ha grans grups humans que es reconeixen com a tribus perquè el patró és el vestuari, és un vestuari d'un cert estil.
cal preguntar-se si això és genètic o estem imitant alguna cosa. Jo tendeixo a pensar que la natura ens ha influït d'alguna manera, perquè els patrons a la natura hi són per tot. Són a les plantes, i són a les bèsties, i són als minerals, per molts llocs. Avui he vist el cremat que estava penjat una cosa d'hexàgons, i hi havia la calçada aquella d'Irlanda, dels gegants, que està feta d'hexàgons de cristal·lització de lava. Bueno, doncs, un quan veu allò, segurament ens ha influït, dic jo, També ens agrada molt generalitzar, i a vegades ho fem sense motius justificats. Jo encara sento, mira, una dona conduint, les companyies ens cobren menys, per algú serà. Però que la gent, a partir d'un cas d'algú que ha vist pintant-se el mirall, ja diu, tot es va embadant, i bueno, això no hauríem de parlar molt. També és veritat que, tot i que som molt reticents al canvi, tothom parla del canvi com una cosa que sembla que vol ser positiva, no? I hi ha el canvi del recanvi, i em vaig entretenir en buscar un eslògan de l'any 2008 que deia no és lo mismo, i ja enteneu què volia dir, i el d'ara diu empieza el cambio. Doncs aquest tipus de coses es van permutant els missatges, i em vaig trobar de molt graciosos i que fan plorar per això. Motivos para creer y porque lo estamos consiguiendo. Apa, que també déu-n'hi-do. Tot això, fins i tot volem trobar patrons per tot. Hasta vaig trobar patrons de com es queda calp un home, i llavors hi ha el patró 1, el patró 2 i el patró 3, i de manera que si comença alguna de les coses aquestes, un què espera? El que esperes dels patrons, que això segueixi, que es repeteixi aquesta seqüència, no? Esclar, això un fa que es pregunti de dir, bé, si som tan donats a apreciar els patrons, la repetició, si tendim a generalitzar, doncs si aquesta és una cosa molt important a matemàtiques, que és genuïna, a més, és genuïna, ja tractaré de justificar-ho pel qui tingui dubtes, doncs bueno, el que toca és aprofitar aquestes qualitats naturals de la gent, amb retocs i amb raonament, per procurar doncs, aprofitar-ho per la canalla, perquè això ja ho tenim, pràcticament. Hi ha frases que jo crec que són, per donar una visió del que estic dient, són frases del Linestin. El fet de dir, quan tu vols caracteritzar una ciència per alguna cosa, hi ha una frase molt maca que és de l'any 88, deia, la biologia és la ciència de la vida, la física de l'energia i la matèria, i les matemàtiques són la ciència dels patrons. És clar que no només són això, però aquesta és una característica. I la segona, que va dir 10 anys després, que em va fer molta gràcia trobar-la, perquè bueno, és justament 10 anys després, el per què. És a dir, el patró què té per nosaltres d'interès? La predicció, la seguretat de poder predir alguna cosa. I aquesta és una característica essencial del patró, i per això són tan importants les regles, les fórmules i tot allò que jo dedueixo d'una sèrie de situacions que puc captar que hi ha alguna cosa que està passant. Aquesta és una cosa interessant. Què em plantejo? Jo diria que hem d'entrenar i educar els nostres alumnes perquè vegin els patrons, els vegin. Això no es veuen de seguida, tot i que sembla fàcil, n'hi ha de molt evidents, però n'hi ha d'altres que no. Que els vegin, que siguin capaços de distingir-los, que sàpiguen quin valor tenen, és a dir, hi ha patrons que valen en un interval, després i abans no valen, o que valen per un tipus de situació en unes certes condicions i en altres situacions no. Que siguin capaços de trobar la regla i que de seguida que sigui possible, de seguida, l'expressin matemàticament. No ens hem d'enganyar, volem arribar a les matemàtiques, no només a que captin aquesta regla que pot existir, els hem d'ajudar a matematitzar-la, perquè això la fa molt més potent. És molt més potent una fórmula que una explicació de tres ratlles. El que és veritat que primer ha de venir l'explicació, després ja arribarem un dia o altre, potser a secundària ja hi hauríem d'arribar a la fórmula, i que siguin capaços d'expressar i justificar. Això és molt important. I a més que quedi com un hàbit de conducta, de raonament. És a dir, que quan es miri la realitat, ja es miri amb aquesta lupa, intentant trobar patrons
si valen, quines altres situacions hi han que es corresponguin amb aquest patró i que siguin capaços de raonar i de fer-lo servir per resoldre problemes. Una qüestió molt important, i això n'hem parlat a vegades amb gent, i és que per poder captar similituds s'ha de ser capaç de captar atributs de les coses que mires. Aquestes peces tan famoses dels blocs lògics o similars tenen unes característiques: color, forma, gruix en general, grandària. Aquests són els atributs d'aquestes peces, són les característiques, si voleu dir-ho així. Si jo no sé adonar-me de les característiques dels objectes o de la situació, jo no podré comparar. Per tant, és important treballar des de pàrvols la idea aquesta dels atributs, que després van creixent i cada vegada són més abstractes. Quan es tracti de nombres, els atributs no seran ni color ni forma, seran altres atributs. Pot ser un atribut de dir aquest número està entre 10 i 20, aquest número és parell, aquest nombre és tal o qual cosa. Per tant, aquest és un aspecte important i que cal tenir en compte. I després, que hi ha molts estudis que diuen que el fracàs de l'àlgebra a secundària i més endavant, i fracàs no perquè no sàpiguen fer equacions, ja n'acaben aprenent, igual que fan divisions els de quart, de primària, ara no saben què fan a vegades. No, el fracàs vol dir no saber el que fan, no utilitzar tota la potència de l'àlgebra i el raonament abstracte i de la idea de funció, per exemple. Una cosa és fer gràfiques, posar valors, i l'altra mirar una gràfica i començar a pensar, i això de què pot ser, i què vol dir, què vol dir que creixi així, amb aquesta situació que representa. La comprensió és el que queda a vegades molt mancat. Què és el que té, per mi, un patró? Quines serien les tres paraules claus? Repetició, predicció, són les tres, i expressió. És a dir, són tres coses que, si a mi em preguntessin quines són les tres paraules que associaria la idea de patró, són aquestes. Quan dic repetició, no té per què repetir-se una figura o un número. Pot repetir-se la manera com canvia. I aquestes, posarem exemples senzills. Abans també vull dir que de patrons, sobretot a l'escola, se'n poden fer de numèrics, se'n poden fer de geomètrics, musicals, de ritme, a la classe de psicomotricitat fent dansa. Bueno, hi ha moltes situacions, qüestions de lògica. Els patrons són per tot arreu, per tant, per tot arreu els podem treballar. Per exemple, aquí teniu uns patrons, els de dalt són de repetició, tothom els coneix, són típics de pàrvols, després no sé per què s'estronca, ja és hora de que no s'estronqui, que continuï, i el de baix no és de pura repetició, hi ha un creixement, però el creixement és sempre igual, ho veieu? És a dir, el que es manté és la manera com creix aquesta espècie de T. Ho dic per aclarir coses, per anar aclarint el que vull dir amb patrons i repetició i tal. I aquest d'aquí, tots són triangles que són semblants entre ells i estan posats d'una manera molt, molt especial, però també hi ha repetició aquí, hi ha canvi. Hi ha coses que es repeteixen i coses que es canvien. Llavors, en aquestes situacions, aquí també hi ha un patró, vull dir, arribem fins aquí. Una altra cosa que tothom toca, i és, per exemple, els resultats de les taules de multiplicar, cada una és un patró. Però, esclar, si no es diu i no es treballa com a patró, això no s'identifica com a patró, no s'usa com a potència per poder saber més sobre els nombres. És a dir, els nens han de ser conscients de que estan fent un patró quan fan la taula de multiplicar. Ja, per què creieu... Bueno, no, és una pregunta tonta la que anava a fer. Per què s'aprenen tan aviat la taula del 5? Perquè el patró és molt fàcil i l'identifiquen de seguida, i com que són llestos, a més se'n donen compte que segons el quin número és acaba amb 0 i segons quin acaba amb 5. Per tant, els nens, ara d'altres patrons no són tan fàcils per ells. Proposta que faig per treballar els patrons:
tres tipus de grups d'activitats. Diria que investigar és essencial, s'ha de fer des de pàrvuls fins a quart d'ESO, i més i tot, amb els temes que els hi toquen. Aquesta s'ha de fer. La part d'analitzar és la que s'ha d'adequar molt a l'edat també, perquè el nivell d'anàlisi que es faci del patró, ara en parlarem, depèn bastant de l'edat. I la part d'aplicar és evident, perquè si no es quedarà el tema sense sentit. Per exemple, què vull dir amb investigar? Amb investigar vull dir adonar-se, adonar-se de les semblances que hi hagin, recollir dades, informació i organitzar-les d'alguna manera, assajar i fer hipòtesis de dir què passa aquí, no? Si provo això, què passa? Si el canvio aquest per aquest, què passa? Com continuarà? Com podria continuar? Com podria continuar? Per tant, i acabar expressant la relació i les regles i després comprovar. Aquí m'haureu de permetre que tregui un moment el... Aquí. Aquí ha muntat un enfilall, i hi ha unes boletes com si anés a fer un culleret. Aquí sembla que està començat un culleret. De fet, és clar, el que vull dir en provar, investigar i veure possibilitats és que, és clar, potser algú s'ha pensat que ja sap quin és el patró, no? Com pots ensenyar-los a desconfiar? Doncs perquè jo no havia pensat aquest patró, sinó, és a dir, el que no sé si és el que estàveu pensant. És que rellisca, espera. Aquí. Ara. Jo no sé si és el que estàveu pensant, però jo pensava en aquest. És clar, la situació de dir començo un munt de cada pot continuar de moltes maneres, això. Això vol dir assajar, vol dir veure que en un principi s'hi poden establir diferents cullerets i que llavors els cullerets no són iguals i que el número de boles que necessito, està clar que aquí necessitaré més boles vermelles. És a dir, si vols que es fixin els petits en que hi ha més vermells que blaus, doncs comences a donar la mateixa quantitat de boles i veiem què passa si demanes que facin aquest. Però ells poden provar de fer altres... altres cullerets. Per tant, això és el que volia dir amb investigar. Els nens fan, amb facilitat, fan molts patrons i tota mena de material serveixen, des d'agulles d'estendre, raclets, culleres de refresc, qualsevol cosa. Ells fan patrons. Però fixeu-vos que, suposo que ho veieu, sí, no és que sigui un prodigi de claredat, però quan fan un patró, es pot veure que hi ha un grup d'objectes que es repeteix sencer. Això és el que acostumem a dir la unitat de repetició o el mòdul de repetició. Això, quan es tracta de geometria, molta gent ho té més clar, perquè, per exemple, quan fas una sanefa, aquí he seleccionat, perquè veieu els trossos que poden fer de mòdul, un d'aquests trossets de dalt pot fer de mòdul, que simetritzant l'ovall a la dreta o a l'esquerra, jo vaig confegint la sanefa. Aleshores, aquestes unitats o mòduls, que d'aquí ve la paraula mòduls quan es parla de mobles, d'arquitectura, etc., vol dir que s'inventen un petit moble que combinant-ne molts pots aconseguir un moble molt més gran. És aquesta la idea del mòdul de repetició. Esclar, aquesta idea de detectar què és el que es repeteix, aïllar-ho i veure amb allò que més podries crear, és un tipus d'activitat important. Una altra qüestió és fer això mateix, no només amb figures, no només amb objectes, sinó de seguida que es pugui, amb nombres. Tornem aquí. Us he portat, perquè ho veieu, un... aviam on estàs? Aquest, deu ser. Sí. Adéu, vine cap aquí. És que... vull que baixi la pantalla aquí. No, és que no se resiste ara. Aquest, baixa ara, t'escolto. És que a vegades són molt rebels aquestes coses. Aviam, això
Jo ho he explicat fa molts anys amb un tauler de roba, amb unes butxaquetes, és el mateix, l'únic que aquest, per fer segons què, ofereix més possibilitats. És a dir, aquí es pot posar comandes que puguin, pots seleccionar una fila si t'interessa o el que sigui. Per exemple, això és un quadre de 10x10 que fa 100, pot començar per 0, pot començar per 1, pot començar pel número que tu vulguis, això ho pots anar variant. Per exemple, si jo aquí faig els múltiples de 3, veig que a més del patró que jo pugui veure físic, és a dir, queda un dibuix, ho veieu que queda un dibuix? Els múltiples de 3 queda un dibuix, però fixeu-vos en les següents coses. Quan agafo un múltiple de 3, on està el múltiple de 3 següent que acaba amb la mateixa xifra que aquest? Fixeu-vos, entre aquest i aquest s'emporten 30. Per tant, aquí també 30. Si tinc el 39, quants múltiples de 3 més conec? 69, 99, ja passom-hi, anem sumant-ne 30. Fixeu-vos que aquest patró, és que jo no veig la pantalla igual, per això la moc. Aquest patró pot variar si faig coses com aquestes. 11 columnes. Ara he posat 11 columnes. 12. Ara què ha passat? Per què queda així? Doncs perquè 12 és múltiple de 3. I per tant encaixa i ja no va esbiaixant cap avall. Movent les columnes, és clar, jo puc seguir... Fixeu-vos, aquesta és la de 7. Què passa amb la de 6? Què té a veure el 6 amb el 3? Que no hi té el 7, no? Bé, d'aquests assajos se'n poden fer moltíssims. Puc agafar, tornarem a les 10 perquè és l'estàndard, però aquest té la gràcia de poder treballar amb això. Ara tinc els de 3, doncs ara farem amb rosa doncs els de 6. I llavors què passa? Han quedat marcats alguns de 3 i d'altres no. Vol dir que aquests són de 3 i de 6 i què els hi passa? Bueno, l'assaig d'aquest aplet no és perquè el manegin els nens, aquest és per tenir-lo instal·lat a la pissarra, i aleshores el mestre o un nen dirigeix l'orquestra. Però aquí es poden veure quantitat de patrons, a més, espera't, el netejarem, hi ha una màscara que és molt interessant en la qual es poden detectar nombres, la puc moure, aquests nombres puc veure què passa, què compleixen, la vaig a baixar per veure-la millor jo, i es poden dir, bueno, i què veus aquí, què els passa a aquests números? Aquest més aquest, jo vaig de pressa ara pel sin piedat, per això no ho faríem així amb els nens. I aquest sumen iguals, però a més aquest i aquest, què els hi passa? Fixeu-vos, 37 són 41 i 101, i aquests que sumaven? 101. Llavors, aquest d'aquí i aquest d'aquí què sumen també? 101. Tot aquest treball de veure patrons numèrics amb un entorn petitet, que és de l'1 al 100, esclar que el puc allargar, recordeu que això, mireu que passen coses molt interessants quan s'allarga el patró. Aquest tipus de material que transcendeix aquell el llençolet aquell amb les butxaquetes, allà en magisteri en diem les butxaquetes, és perquè permet molt ràpidament fer algunes coses que amb les butxaquetes doncs es fan més lentament, amb els butxaques anar posant els números i anar-ho fent un per un, i això té una agilitat, i l'avantatge és que si s'instal·la la pissarra electrònica, aleshores els nens també poden dirigir l'orquestra, és a dir, un nen pot fer propostes d'investigació i mostrar-les als companys. Bé, ara per què s'han anat cap aquí? Bé, sí, va, és igual, perquè rellisca, fan el que volen. Aquest no m'entretindré ara en posar-lo perquè si no perdríem força temps, però també hi ha aplets que són màquines
Sabeu la típica màquina que hem fet amb fletxes, amb caixetes i que surt i que entra, i a vegades ho hem fet escenificant amb nens posats dintre d'una capsa d'aquestes de nevera o de rentadora, i que un li dona una targeta i ell treu l'altre per l'altre cantó, i què ha estat fent aquest que hi ha aquí dintre i tot plegat? Doncs això està molt bé seguir-ho fent, però el patró de la màquina, el secret, en aquest cas m'agrada molt, perquè aquesta màquina el que té és una taula que es va fent mentre es van entrant i sortint boles. I el nen pot aprendre que per guardar el record del que va passant té aquí la taula. La taula com a recull d'informació. La taula, jo no em cansaré mai de dir, lo important que és introduir les taules des del començament, des de ben petits, perquè serveixen per quantitat de coses. La taula és més que només serveixi per funcions o per fer gràfics o coses d'aquestes. La taula s'ha d'introduir, serveix per fer problemes, serveix per buscar patrons. Una altra situació, que és en un context diferent, buscar patrons sobre la recta. La recta no dona la mateixa imatge dels números. Els números en la recta són llocs i ordre. En el quadre del 100 no eren això. No eren això, sobretot quan comences a augmentar columnes i el número de columnes va variant. Aquí, per exemple, és aquella propietat que dius, bueno, si tens un número i fas el seu quadrat, què passa si multipliques els dos veïns? Doncs els dos veïns donen un producte sempre una unitat inferior. És clar, aquest tipus de regla que es pot estendre i que es pot aprofitar per regles de càlcul mental és molt interessant. Ara no la justificaré, ho guardo per després. També pels més grans hi ha moltes activitats que a vegades l'error és fer-los només sobre gràfics, sobre papers i dibuixos i tot plegat. Això s'ha de fer manipulatiu. A mi no m'ha sorprès mai tant aquesta torre que hi ha aquí. Jo els hi feia fer als meus alumnes de magisteri per veure com atacar un problema que els casos particulars et van donant un cas general i veure com ho podien manegar. Com que el dibuix està posat d'aquesta manera, tots la trencaven deixant al mig les ales ajuntades donen un rectangle, i llavors tenien feina en dir com era aquest rectangle, no? Quantes files i columnes tenia. Fins que un dia vaig dir, no, va, fem-lo de cubets encara que sigui entretingut. I em van fer un de bastant gros. Ah, caram! Llavors se'l van mirar des de dalt. I des de dalt el que van fer va ser aquesta altra cosa que veieu aquí, per capes. I llavors les capes, per alguns va ser molt fàcil. Per altres no ho veien perquè ells volien encaixar les ales de la torre. Però quan va arribar el moment de buscar la fórmula, es van trobar dues fórmules i va ser molt interessant veure que era el mateix. És clar, aquest tipus de coses, això no és un cas per primària, és un cas per secundària. I en l'altre de l'enrajolat, per exemple, el que els acostuma a costar més a la gent és descobrir quin és el mòdul de repetició. Es pensen que és la flor sencera, llavors volen agafar una flor, una altra flor i entremig alguna cosa que penja. Llavors, fins que no es troba un tros de flor que és el que es va repetint, que és aquests que us he pintat jo aquí perquè ho veiéssiu, doncs aquesta idea de, primer, les coses poden tenir més d'una solució. Això és molt important. Després us en ensenyaré un exemple, com ajuda a avançar el trobar diferents solucions i que es puguin discutir. Hi ha una segona fase del treball de patrons, que és analitzar. Aquí ja ve el treball una mica més aprofundit, que és el que moltes vegades no es fa. L'altre, en part, hi ha intents. Aquest s'ha de fer. És a dir, els patrons s'han de comparar, s'han de simplificar, s'han de representar. I després jo he d'inventar-me patrons i buscar situacions que corresponguin amb els patrons que m'he inventat. Lo d'inventar-se patrons nous, els nens de pàrvols ho fan molt bé. Què vull dir amb això? Per exemple, a l'hora d'analitzar un patró, una primera cosa és fer una taula, és a dir, agafar, si s'ha fet un collaret
No estic parlant de pàrvols, eh? Encara que els petitons són capaços de fer moltes coses. Si fas un culleret i comences a dir, aviam, què repeteix? Ho veieu que ho he separat perquè ho poguessin veure més ràpid. Llavors, quan hi ha un mòdul, quantes boles blaves hi ha i quantes verdes? Amb dos mòduls, quantes boles? I començar a remenar el patró. Això és important. Per tant, les taules poden servir per moltes coses. Comparar patrons, des dels falcons de Vilanova fins a aquesta pila de gots, fins a les boles tal com les posen en el billar. Són situacions que corresponen als nombres triangulars. Aquests nombres que van creixent un, més dos, més tres, etc. També els petits i no tan petits, aquest cas és per primària, poden comparar com creixen aquests dos patrons. És a dir, una fila de gots de quatre, el segon que siguin dues files, el tercer que siguin tres fileres i així. I l'altre és un got i dos, un got i dos i tres, bueno, qui creix més de pressa? Si hi ha problemes, és que es fa amb els gots, Es tenen gots, d'aquests que es llencen a l'escola o el que sigui, es reciclen, i tot el que serveixi per llençar, guardeu, perquè serveix per fer coses. Aleshores, comparar els dos patrons de creixement. Raonar sobre el per què del patró. Per exemple, un patró també és una propietat a vegades o un truc de càlcul que diuen ells. Quan tu no els ajudes a arribar a que vegin per què 5 al quadrat és 6 més 4 més 1, o de l'altra manera, 4 per 6 és 5 al quadrat menys 1, fixeu-vos que el quadrat que teniu dalt és un quadrat de 5 per 5. Se li ha tret una columna i s'ha afegit baix. Queda un rectangle de 6 per 4 i 1. Si això ho fas en diferents casos, ja tens la justificació que sobre la recta serveix per anar provant, però que la justificació ve d'aquí. El que els has d'ajudar a fer, segur, depèn del nivell, és a com s'escriu això. És a dir, res de defugir com s'escriu. La mestra o el mestre és qui introdueix el parèntesi quan toca. Quan cal, perquè si no s'hi posa, aquí no hi ha massa problema, però si no s'hi posa, a vegades sí que hi ha problema. Llavors, és el mestre que ha de dir, ara introdueixo això, ara introdueixo allò, però sobre coses que han treballat la canalla. Hi ha un final que és, per mi és apoteòsic, és a dir, el final d'aquesta propietat és el producte de la suma per la diferència que es fa secundària i que la majoria no entén per què. Fa, però per què? Doncs això és la generalització de lo que he dit abans. Aleshores, si agafes un número i l'eleves al quadrat i n'agafes un que estigui a la mateixa distància a cada cantó i els multipliques, la diferència entre els dos és el quadrat de la diferència. Aleshores, això, fent lo mateix amb els quadrats però primer amb nombres i tal, els de secundari ho entenen. D'altra manera, doncs ho aprenen, perquè és clar, s'ha de sobreviure. Un problema que tenim amb els patrons és que normalment fins i tot els petitons són capaços de dir qui ve al darrere, si és una sèrie, o després d'aquell cas quin és el següent que s'hi assembla. Això se'n diu raonar recursivament, és igual, no us faci pel nom, les coses s'han de dir pel seu nom. Però el que voldria és que trobessin la regla general per alguns casos i a partir d'un cert moment. Com ajudar-los a que passin de dir jo sé el cas següent, però no et sé dir la regla en general. He posat un petit exemple, bueno, aquest primer és un d'un nen bastant petit que feia aquest patró i aleshores el que va fer va ser explicar-ho. Hi ha unes fletxes, les veieu? Perquè diu que creix així, creix cap allà, i fa una taula i després jo he hagut d'escriure el que ell havia escrit perquè la veritat és que no s'entenia. I el que ell va escriure va ser regla pel vermell, dos més que l'anterior. Regla pel blau, omple el forat. És la seva primera manera de dir-ho.
Bé, això, això té pinta de recursiu, és a dir, ell diu dos més que el següent i llavors omples el forat. Però és que això, molta gent arriba fins aquí amb casos molt més difícils. I diuen, després d'aquest, d'aquest. Però, ah, quina és la regla? Doncs, bueno. Per exemple, aquest és molt fàcil, l'he posat molt fàcil perquè sigui fàcil de seguir, perquè no és l'exemple que m'interessa, no? És el que vull comentar. Sumes números seguits, parelles de números seguits. I la pregunta és com són els números que obtens, podries dir alguna cosa de tots ells? Esclar, el primer que fa la gent és prova, prova. N'agafo dos de seguits i el sumo, un altres dos i el sumo, un d'altres dos i el sumo, així, sense ordre ni concert. Aquí és quan es diu, ep, aviam, fem-ho amb ordre, perquè si no, no podem veure cap pauta, perquè això no va seguit. Aleshores, alguns comencen a posar els casos seguits, i si no insisteixes, no posen els casos. Que ho demanes, quin seria el primer cas? 1 més 2, després 2 més 3 i així. I al final la cosa s'endreça molt quan es posa la taula. La taula es pot organitzar perquè quedi ben clara quin és el primer que surt, quin és el segon, quin és el tercer i així. I això permet, per exemple, mirant-se els exemples que teniu a l'esquerra, que està construït, dir com és cada cas. Sí que el primer és 1 més 2, val, no hi ha problema, però també és 1 més 1 més 1. El segon és 2 més 3, però és 2 més 2 més 1, perquè es veu allà, ho veieu? 2 vertical més 1 que s'ha aixecat. L'altre, 3 vertical més 3 vertical més 1 que s'ha aixecat. Això permet veure alguna cosa més, ho veieu? És a dir, aquí es comença a veure una pauta. Que compte que hi ha nano, que és clar, si ho ha fet manipulant, no mira així, mira així. I diu 2, més 2, més 2, més 1. I l'altre 2, més 2, més 2, més 2, més 1. Per tant, és possible trobar pautes que portin a n més n més 1 o pautes que portin a el 2, ai, de tant en tant se dispara, el 2 n vegades i després un 1. És clar. Aquest camí dels casos a poder-los sacsejar una mica i poder veure la pauta, moltes vegades qui el dona? La representació, sigui amb material, amb cubets, amb figures, amb fitxetes, amb com sigui. Però s'ha de tocar, perquè la que es toca, la gent es mou i els nens més. Se'l miren per aquí, se'l miren per allà, un se l'ha mirat d'una manera, l'altre se l'ha mirat d'una altra, hi ha la discussió. Per exemple, això es pot fer servir després per aprofitar pel càlcul mental, per saber que dos números seguits sempre dona imparell, perquè molts nens diuen no, dona imparell, sempre dona imparell, és veritat, sumes dos números seguits i sempre dona imparell. Això també permet fer una cosa interessant, i és que dir quins problemes podríem plantejar a partir d'això. Què passa si sumo dos parells seguits? Què passa si sumo tres nombres seguits? Bueno, això no s'acaba mai. En particular, investigar això, per exemple, fa veure bastant perquè un número parell sempre posem 2n. Perquè així és segur que és parell. I 2n més 1 sempre és imparell. I d'on ve aquesta afirmació de l'1 d'abans? Tots els imparells eren 2, més 2, més 2, més 2, les vegades que sigui, més 1. Per tant, els imparells són 2n més 1. Jo recordo la primera vegada que em van posar això i vaig pensar, quina complicació, n més 1 ja n'hi hauria prou, no? Pues, doncs suposo que ells pensen, si no això, més o menys el mateix. La tercera fase és aplicar. Aplicar i explicar coses de la vida, de l'entorn, utilitzant els patrons com a mitjà d'explicació. Pots posar problemes, per exemple, aquest és molt senzillet, però és per nens que es pot complicar. La última part és més complicada, dir, sabeu allò típic d'un full, d'ho plego i vaig fent un llibret, no? Estudiar el patró de quants fulls he doblegat i quantes planes disposo per escriure o per fer el llibret, és que això es pot fer, és a dir, no ho has de pensar,
Tu pots fer els llibrets, el llibret primer, el segon, el tercer, i es pot parlar de quantes planes i quants fulls hi ha posat. Fer una taula, naturalment, i fer una previsió, que és important. Fer la predicció. Però que hi ha d'haver-hi un moment que la predicció es faci sense construir res. El llibret que tindrà amb 30 fulls, d'aquests de DIN A4, el llibret quantes planes tindrà? Ja. No res de construir-lo. Eh? És a dir, la previsió ha d'arribar aquí. Esclar, es pot complicar la situació preguntant si 80 planes, quants fulls hi ha de posar, i en general a la fórmula això hi arriben els més grans. També hi ha, semblant al que us he ensenyat amb aquell aplet, treballar el calendari. El calendari és una font de patrons i pautes des de... Ja no m'he posat amb els dies que cauen amb dilluns, quins són els dilluns de l'any i per què i quan caurà amb dilluns tal dia. Bé, això ja és un at, també són patrons, però agafar nombres i començar a veure, això té a veure també amb els quadrats màgics, són propietats que són similars a les propietats dels quadrats màgics. Bé, aquí hi ha un sistema de numeració iniciat. Com funciona i com seguiries? Això és un sistema maia. Si jo veig el patró, doncs puc pensar com continuaria. Aquest és emprenyador, Sembla fàcil, però el 20 què? El 20 encara, però el 21 què? I, bueno, veient. I com arribaríem a posar números grossos, per exemple? O si se t'acudeix canviar alguna cosa perquè tingués sentit, Però investigar sistemes de numeració o altres tipus de coses d'aquestes també es pot fer. Una altra idea dels patrons és que ens ajudin a fer un traspàs d'algorismes o d'altres propietats que coneixem a d'altres situacions. Per exemple, aquesta, espero que la gent faci servir això perquè ajuda molt a entendre la distributivitat i com i d'on surten les maneres de multiplicar. Si això està treballat, ei, si està treballat, si no la continuació és complicadíssima. El dia que dius, no, mira, 6 i un quart i 8 i dos terços, què deu fer això? Ah, caram, sabem resoldre tots els trossos menys el de les fraccions. Llavors el plantejament, vaig de pressa, de dir, aviam, és com si poséssim una lupa en l'1 i a l'1 el subdividim. I aleshores marquem cada fracció en un dels cantons, quadriculem, i esclar, per què em surt que 2/3 per 1/4 és 2 de 12? Perquè al fer meitats amb un, perdó, al fer terços amb un cantó he fet 3 parts, a l'altre cantó n'he fet 4. Quantes parts surten? 12. I l'agafar una per un cantó i dos per l'altre són 2. 2 de 12. Això dona sentit a la multiplicació, però encara més dona sentit el dia que arriba això. Esclar, partir, sabem el que els costa representar gràficament termes desconeguts i com a àrees, per exemple, i subdividir quadrats. Miro la Iolanda perquè m'he estat fent coses d'aquestes. Aleshores, si no hi ha una història anterior de que allò sigui la generalització d'alguna cosa que coneixen i han raonat i la coneixen bé. Es poden plantejar problemes de tot tipus, i encara que siguin grans, es poden materialitzar. Amb les cadires que hi ha es poden apilar cadires. Aquest és un problema que jo l'he portat així perquè clar, no, aquí no es poden apilar cadires, però seria bo de fer apilar les cadires. O aquestes coses que les trobes per tots els llibres d'entreteniments, no? A mi aquest m'agradaria dir, bueno, què notes? I el punt crític, que és quan hi ha un 9 al mig, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, bla. Ara què? El següent què hi haurà al mig? Fem una previsió, comprovem-ho. Pot ser que costi de descobrir perquè això quan va creixent es complica. Però l'intent és, a més és que estan en tots els llibres d'entreteniments aquestes coses. I també el treball, per exemple, d'estudiar els mosaics com a patrons. Aquí hi ha treball de polígons, d'angles dels polígons, d'àrees dels polígons, obtenció de nous polígons, de noves rajoles, hi ha tot un món de recerca que ara no m'hi vull pas entretenir.
Bueno, després ja us posaré la música, o si no, ho podem fer-ho ara, espera, abans de passar l'equivalència, perquè veieu un altre exemple de patró. Aviam si es vol encendre. Japonesa. Ninja no miya de mae narae, ippo susunde erai hito, ikkuri kaette peporiko, yokuri kaette jororoko, chotto kokorade hira oyogi, chotto shagande kuri hiroi, chotto kishite masu shuu shuu, kumi ga hae masu shuu shuu. El patró se'l podem saltar, que era un cançó i va corrent. Ippo susunde erai hito, ikkuri kaette peporiko, yokuri kaette jororoko, chotto kokorade hira oyogi, chotto shagande kuri hiroi, chotto shagande kuri hiroi, kumi ga hae masu shuu shuu, sotto sotto owari kana, sotto sotto owari kana, sotto sotto owari kana, owari. S'ha acabat. Ara que un gos els espanta i marxen. Aviam, aquest tipus d'activitat és, no us penseu que només agraden els petitons, eh? Vull dir, crear un patró corporal de moviment o música o el que sigui, és, reforça la idea de patró. Jo vam estar mirant amb nens petits, el que passa que la noia que ho feia no va acabar la recerca, com influïa l'adquisició de la idea de patró en música després amb la idea de patró amb treball de matemàtiques, per volar-hi. Ens va semblar que era interessant, però no està acabat, però hi havia un treball d'una persona a Portugal que sí que ho havia fet bastant i bueno, els resultats eren bastant esperançadors, és a dir, que hi havia traspàs dels aprenentatges que feien amb psicomotricitat i música a la idea de patró, és a dir, el que compta molt amb els petits, que és fer-ho amb el teu propi cos, doncs sembla que sí que, a part de que la música els anava molt bé. Ja veieu, patrons per tot. L'altre paquet és el de l'equivalència. No m'entretindré tant en els altres dos paquets perquè he pensat que no eren pas tan novetat. Perdó. El d'equivalència, bé, l'equivalència és transversal a tota la primària i part de la secundària. Aprofitar totes les situacions i que el mestre en sigui conscient i que els nens també, de que estan treballant coses que sota un moment i unes característiques són equivalents, perquè no, equivalent vol dir amb un criteri d'equivalència. No es tracta de fer fletxes, la reflexiva, la simètrica, la transitiva, tot això, res. No estic fent aquesta prèdica. Estic fent la prèdica de veure què vol dir classificar, això sí, que vol dir partir sense deixar-se cap cas. Sempre m'han fet riure molt els petits perquè quan classifiquen bèsties o alguna cosa que tenen per allà, diuen aquest està sola, no m'agrada, fora. I el treuen de la classificació. Això, els meus alumnes es queden molt... Però no el pots treure, aquest està aquí, el nen, no el vull! Ja. I vull dir que... això va progressant amb el temps, no? La idea de que quan classifiques tot ha d'estar inclòs en la classificació, que no hi poden haver-hi encavalcaments, que has d'establir o bé les parts molt bé per dir quina propietat té cada una, això és una cosa que ha de progressar a poc a poc. Triar, classificar i partir, tota la idea de fer, per exemple, patrons equivalents, aquesta mestra va posar un patró dibuixat molt senzill, és a dir, el teniu aquí, aquest, i els nens havien de fer exemples amb diferents materials d'aquest mateix patró. O en el cas de fer-ho amb agulles d'estendre, com aquests d'aquí, que és el mateix patró. Tot el tema de l'equivalència d'àrees. És a dir, aquest és un tema que s'ha de treballar a primària. No es pot deixar estar, no importen les fórmules. Les fórmules no importen. El que és important és veure, tenir mètodes de transformar figures amb d'altres que siguin equivalents i llavors veure com això serveix per calcular-hi és d'una manera fàcil. Aquest és el que, a més, després sàpiguen les fórmules, molt bé, però no anar directe a les fórmules. És a dir, teniu tangrams, teniu el tallar i enganxar, teniu la quadrícula, teniu els geoplans. De geoplans també n'hi ha molts ara que es poden posar a la pissarra digital. I que poden treballar amb aquell i amb els de debò. Ull, les dues coses.
tot el tema de les fraccions equivalents. És a dir, aquest material que hi ha aquí a l'esquerra és molt antic, és de periòdica pura, que té més anys que la Picó, però ara l'únic és que està en el PowerPoint. Aquí, per exemple, el vermell, es veu que és un quart a cop d'ull. Però aquest quart és com dues vegades el groc. El groc era un vuitè, perquè es pot comprovar que cap vuit vegades. Aleshores, per tant, aquest quart són dos vuitens. Però també són tres d'aquests. Per tant, el vermell s'ha fet més gran o s'ha fet més petit? No. Es pot expressar de diferents maneres? Sí. Qui fa d'unitat? Pues la unitat pot ser el quart, ell mateix, pot ser que llavors n'hi ha un, pot ser els vuitens que llavors n'hi ha dos, pot ser els dotzens que llavors n'hi ha tres, enteneu? Vull dir que també tots els treballs que es fan d'aparellar les fraccions. Aquest és un tema que sempre es corre molt. La gent es pensa que perquè comença a dir que és una fracció i en fa unes quantes estripant papers, ja la via ràpida. No. Val més treballar en poques fraccions, anar-hi fent moltes coses, anar aprofundint i llavors anar afegint fraccions a mesura que passen els cursos. Mireu, els setens no són gens interessants, ni els onzens, ni els tretzens, ni els novens gairebé. L'altra qüestió és que un altre món d'equivalències és tot el d'equivalències d'àrea, d'equivalències de volum. Amb els materials que es tenen es poden fer figures equivalents, es pot veure quan dues figures, tothom sap que hi ha dos triangles del tangram que si els ajuntes donen el quadrat, si els ajuntes d'una altra manera donen el triangle mitjà i d'una altra manera donen el romboide. Per tant, és encantador veure com en un micromón tan petit trobes tres figures de la mateixa àrea, un triangle, un quadrat i un romboide. Aquesta, vull dir que la gent no pot dir oh, és que costa molt, no costa. I l'últim tema és el de dependència i funcions. Jo aquí el que vull insistir molt és que moltes vegades es va primer a les funcions lineals, sense parlar de dependència, sense parlar de què anem a mirar. I s'ha anat a tornar a parlar quan surten les quadràtiques, s'ha anat a tornar a parlar quan surten les hipèrboles, s'ha anat a tornar a parlar moltes vegades. Perquè la idea de dependència és difícil. És allò de la cançó, Diu, depende, diu, de què depende? No? S'ha de treballar la idea de depèn. Vol dir que ells s'han de buscar les variables. Si no aprenen a buscar variables ells, amb situacions que coneguin, per això s'ha de conèixer la situació, torno a dir, els atributs han d'estar presents. Esclar, tu dius, ja, aquesta és molt coneguda, és molt suada, però hi ha alguna relació entre la mida del cap i l'alçada? Ells no ho saben. Quan fan mesures de gent del cap i l'alçada i fan una taula, donen un núvol de punts, però que s'acosta molt a una cosa. Dius, coi, es faran una recta de regressió. Però i tant, però ojo de buen cubero. Vull dir que ells diuen, sí que sembla que hi ha una relació. Esclar, hi ha gent que se'n surt del patró, però ja és això, no? L'excepció que confirma la regla, allò que mai ningú entén, no? De dir, com si tens una regla i te... Bueno, lo de l'excepció sempre ho he trobat bastant tonto. Aleshores, la recerca de això depèn o no depèn, i podria dependre d'una altra cosa, perquè és clar, li pots dir, si lo de l'alçada no ho veus clar, algú et pot dir, pues mira, depèn del número de sabates, no? La meva àvia ens feia anar, quan anàvem a comprar mitjons, fèiem així i ens posaven el mitjó aquí. Sort que són de punt, vull dir, els mitjons eren de punt, perquè és clar, no ve d'una mica, però sí que hauria d'haver-hi alguna relació. La gent no fa coses sense sentit. Ells podrien proposar altres coses, En aquest cas, per exemple, estàs experimentant amb geometria. Has fet l'activitat d'agafar una capsa, treure-li les tapes, posar-la plana, la talles i l'aixeques. I llavors queda com aquella que veieu aquí, que queda un rombe. Molt bé. Ara jo agafo la mateixa capsa i la tallo amb tres inclinacions diferents. Els rombes són diferents. Ara no us dono temps, però hi ha una diagonal, l'acabada en el fons, que és igual en tots tres, però l'altre no. De què depende? De què depende? Sí, de com l'has tallat, però de què? Anem a buscar. És a dir, investiguem
si hi ha alguna relació, per tant, faran molt bé moltes capses primer, veurem el que passa, dibuixaran, hauràs de donar pistes de que busquin d'una manera o d'una altra, i al final es pot veure si depèn, perquè l'altra cosa és que no té per què dependre, vull dir que pot ser una dependència tan difícil que no la sabem esbrinar. Això també s'ha de contemplar. Experiències fent cons a partir de tallar cercles i enganxar-los per la via ràpida, però ràpida, amb un cel o de qualsevol manera i de paper, fer col·leccions de cons. Bueno, segons l'angle que tallo del cercle, el con queda més alt o més baix. De què depèn que quedi més alt o més baix? El cercle de baix queda més gran o més petit? De què depèn? Llavors, no s'ha de buscar la fórmula, per fórmula és quadràtica, és bastant complicada una d'elles, però no es tracta de buscar això, es tracta de què depèn, raonem-ho, perquè sembla que depèn, alguna cosa és més fàcil, i qui tingui ganes, doncs, a fondo. De fet, hi ha la tríada, és a dir, amb aquest tema de dependència, de funcions, de relacions, sí que és imprescindible anar manejant sempre les tres representacions. Canviar de l'una a l'altra quan convingui, les gràfiques de diferents tipus, les taules a vegades també són de diferents tipus i les fórmules poden ser de diferents graus d'abstracció o expressió. I això és la mare dels ous. És a dir, la dependència i les funcions es manegen amb aquests instruments. Per tant, hem de fer-los jugar contínuament tots tres. Des de petits, si fan una experiència com és la de posar monedes en un pot, i cada dia es mira les monedes que hi han, es fa una taula i després, aquí no està ben feta la gràfica perquè si no no em quedava bé en el PowerPoint, el que hauria d'haver són creuetes de cada dia les monedes que hi han, però comencen el primer dia amb una moneda, vull dir que no comença des de zero, sinó comença amb una moneda. Aleshores, aquest tipus de representació o el poden fer molt aviat, jo l'he vist amb treballs de nens de tercer ja, sense espantar-se. Esclar que hi ha moments en què no s'arriba a cap fórmula. També s'ha de tenir clar, i quan es plantegen certes situacions, que no hi ha fórmula. La gràfica és el que ens serveix per manejar la dependència, encara que no sapiguem formular-lo perquè té moltíssimes variables o perquè la fórmula seria inintel·ligible. Però que tinc una eina per dir aquesta dependència la manejo amb una gràfica, sobretot les d'estadística, resultats estadístics van així. Fixeu-vos que aquí, a partir d'una situació de que els nens fan quadrats, amb cubets, estan construint números quadrats, es pot plantejar coses com fixeu-vos que teniu la primera línia als costats, la segona les àrees i en la tercera la diferència entre una àrea i la següent. Veieu que aquí primer se'n sumen 3, després se'n sumen 5, després se'n sumen 7. Hi ha persona que si no es fa la representació gràfica, hi ha alumne, que si no es veu que el 3 és aquest, que el 5 és aquest, que el 7 és aquest, no acaba de veure el què. Però a l'hora d'expressar-ho amb una fórmula, que no l'he posada pas aquí, fixeu-vos que hi ha una cosa que ja és constant, que és com creix el creixement. Ho veieu? El creixement creix 2, creix 2, creix 2. Això és el que creix el creixement. Això ajuda a entendre el que està passant. Fixeu-vos perquè, a més, quan tens l'1 aquí el primer, el segon l'àrea és 4, però podria ser l'1 més 3, que és aquest 1 més aquest 3. 1 més 3 més 5, 1 més 3 més 5 més 7. Això, si s'ha treballat prou els nombres quadrats i els nombres triangulars, aquí hi ha una ocasió de lligar. Però també es pot representar gràficament. I això, bueno, amb la pissarra digital posant-hi programes, això va ràpid de poder-se fer. I una cosa interessant que ells poden veure la gràfica, que és la gràcia de les gràfiques, és la meva opinió, és que en aquesta d'aquí, per exemple, el que es veu és que quan creix una unitat, per exemple, la X, és a dir, creix una unitat al costat del quadrat, l'àrea creix un tros més. Però quan creix una altra unitat, encara creix més. Això, que és al final l'I igual a X quadrat,
es correspon amb la idea de l'acceleració dels cotxes. Què vol dir accelerar? Que la velocitat cada segon creix, per exemple, amb 3 metres per segon. Vol dir que cada segon creix aquella quantitat. Per tant, hi ha un creixement continuat. Però també s'assembla, sabeu, no us heu fixat, fixeu-vos-hi quan enrotlleu una persiana. Si teniu una persiana de les d'estirar, d'aquestes que s'enrotllen dalt, i un té en compte, estires un tros, el mateix tros, i al principi s'enrotlla un tros, però després el corró gira menys. Per què gira menys? Perquè el corró s'ha fet més gruixut, perquè s'hi va sumant el gruix de la persiana i cada vegada el cercle del corró que has d'emplenar és més gros. Per tant, quan ho fem amb els alumnes, que ho fem amb aquells que donen la volta, que va més bé, dius, una volta, què és aixecar la persiana un tros? Bueno, dones una altra volta, que ja els costa més, s'ha aixecat més. Què ha passat? Una altra volta, encara s'aixeca més tros. Aquest tipus de creixement sostingut, però que... del final dona les equacions i les funcions quadràtiques, vull dir que, però poden començar abans. Pel que fa a les equacions, hi ha una part, ara no m'entretinc, però això us ho penjaran després, hi ha una part que és generalització de l'aritmètica, és cert, és un nivell d'abstracció superior sobre els números i sobre les operacions aritmètiques, però hi compta molt la visualització, és a dir, a part de les situacions que munteu reals, la visualització en aquest aspecte compta molt. Hi ha moltes ajudes, des de representar les... Això són equacions. Això són equacions. X més igual a 7. Valors per X i Y. Aquesta d'aquí baix. X més Y igual a 9. Y més Z igual a 16. Z més Y més X igual a 11. Però es poden resoldre per tanteig. Llavors, els trucs que es fan servir és el que fa pensar relacions. Totes les metàfores de les balances, o de les situacions visuals, o tot lo de l'escola dels holandesos, que fan situacions molt dibuixades, molt expressades visualment, que permeten comparar. O el mètode de Singapur, que sembla que s'hagin inventat la sopa d'all, això és més vell que la picó, però ara està de moda Singapur, ja sabeu que com que hem tret el número 1 a les proves PISA, ja es parla del mètode de Singapur, és això, és representar amb caixetes o amb rectes les condicions del problema, que això quants anys fa que s'ha fet, jo què sé. Però ho estan posant en pràctica i els hi funciona, sembla, això és interessant. Tota la qüestió, per exemple, hi ha aplets que es poden fer tipus geoplà, que calculen el perímetre i l'àrea de lo que estàs fent. Aquest no, però n'hi ha que sí. Aleshores, al veure que el perímetre i l'àrea no són funció un de l'altre, a primària ho han de veure tocant i a secundària ho han de veure pensant. El perímetre és una funció de suma de dos costats i l'àrea és una funció de producte dels dos costats. Llavors, veure que no, una no, que el perímetre pot ser igual i l'àrea pot ser diferent, aquesta és una cosa que tothom ja sap a aquest nivell, però els nens ho han de descobrir. Un altre tipus de situacions són situacions reals que van passant. Jo aquesta la vaig recollir quan va ser el de Fukushima, i l'altre dia, després de tant insistir que els pobres del Hierro han tingut terratrèmols de 3,5 graus, aviam, aquí darrere hi ha la funció logarítmica, hi ha els logaritmes, hi ha les potències i els exponents de les potències. És molt més fort el terratrèmol de Fukushima que els que estan tenint el Hierro? Tothom ja pot veure que deu ser més de 3 vegades, malgrat que 9 i 3 i mig, perdón, més de 3 vegades, però com? Com s'entén? Aleshores, tot el secret està en que el que mesura el Richter amb l'escala és l'energia alliberada, el que s'ha alliberat d'energia. Llavors, l'escala que va fer el senyor Richter, es va triar una unitat d'energia a partir d'un sismògraf que tenia llavors i va començar a dir, el que sigui 10 vegades aquesta energia serà escala 1, el que sigui 100 vegades aquesta energia serà escala 2, 1.000 vegades l'energia escala 3. Clar, això és dir, quan tu tens una potència, si el que vols esbrinar és aquest número d'aquí, el que fas que és
l'arrel. Però què fas per esbrinar l'exponent que toca? Dius un número, ara me l'inventaré, 22.340. A una potència dona doncs 1.385.000. Quina és la potència? Clar, la gràcia és que pot ser decimal aquesta potència, i moltes vegades ho és. Això és el món dels logaritmes, és manejar números que creixen molt per l'exponent de la potència. I això és el que va fer el Richter. Llavors, és clar, aquesta és la relació aproximada. L'energia que es va desprendre al Japó era 1.000 milions d'unitats d'energia. No de la unitat estàndard, sinó del paquet que ell va establir com a unitat. I en canvi, els del hierro, que és normal que estiguin espantats, només de 1.000 unitats. Clar, l'altre és un milió de vegades l'energia, clar que va passar el que va passar. No? Aleshores, aquest tipus de per exemple, fins i tot per nanos, que no vulguis parlar de logaritmes, parlar de l'energia i què volen dir aquells números de l'escala de Richter, que és l'exponent, fins i tot pots veure, i la gent hauria de poder entendre, que un terratrèmol, no sé si l'he tret o no, sí, un terratrèmol de 7 i un de 9 estan molt diferents, es troben equivalències amb bombes atòmiques, amb TNT, amb bomba de trinitrotolueno, aquelles bombes que sempre surten a les pel·lícules i tal, i esclar, es veu que això no és ni additiu ni multiplicatiu, sinó que és que va de l'exponent, que això creix exponencialment. Per acabar aquesta part, els consells que són habituals: situacions diverses, materials diversos, discutir, molta discussió, compartir gràfics, discutir-los, modificar-los, donar nom al que es fa. Jo penso que quan els nens entenen una cosa, encara que no sigui tot el concepte, ja poden fer servir la paraula. Ells parlen de patró i poden parlar del llenguatge, de la regla que s'estableix, o ells poden, i de fórmula, el que sigui. A més, als petits els dius que allò és la fórmula, els fa una il·lusió tremenda. Se'ls ha de provocar, trobar situacions diferents, mirar-s'ho diferent, i de seguida que es pugui connectar aviat les relacions, patrons, equivalència i dependència, amb taules, amb gràfics, i anar fent madurar la idea de llegir gràfics i entendre'ls bé. I per acabar, potser per alguns el títol no estava prou clar, el títol tenia també un element, diríem, didàctic més general. Jo el que diria és que la nostra feina necessita d'un canvi continu. Aquest canvi pot ser constant o variable, és a dir, hi ha gent que fa arrencades ràpides, hi ha gent que va poquet a poquet, això és igual, però s'ha d'evolucionar perquè hem d'aprendre més com aprenen. Aquest és un repte que tenim, hem d'aprendre més com aprenen i com ajudar-los a que aprenguin més. I també l'essencial pel que fa a aquesta xerrada, que puguin identificar patrons, que els puguin analitzar, que puguin valorar-los i fer que puguin decidir, és a dir, que no ens els enredin tant com ens els estan enterrant darrerament. I per acabar, jo el que volia dir és que ja sóc gran i per tant tinc experiències de molts anys amb algunes coses, i hi ha alguna cosa que, malgrat ser de l'ofici, no he fet taules, no he fet gràfics, no tinc fórmules, però sí que sé el patró. I com aquestes en trobareu moltes altres. I doncs això és tot, i moltes gràcies per la vostra atenció. Ah, ja està, ja ha sortit aquest. Fa el que vol l'ordinador. També un patró. Moltes gràcies. No m'he passat gaire. Si voleu alguna qüestió, ara ja esteu empatxats, ja ho sé, però...
No hi ha res a preguntar. Molt malament, eh? No ho entès res, doncs. O no esteu d'acord. O no esteu d'acord. I ara sí que em puc aixecar. És aquesta la idea de l'equivalència. I aquesta idea no està prou clara, primària, em sembla que és una cosa que ajudaria molt a que secundària algunes coses se'n van descriure. És que aquest és un símbol que va canviant el significat. Primer vol dir resultat. Aquí darrere ve el resultat. Després, a vegades, vol dir si més balança quan han de, hi ha un forat. Llavors li dona el resultat i hi ha un forat. Llavors ha d'equilibrar. Llavors ja té més sentit d'equilibri. Després es desconcerten molt amb les equacions, no tant, però amb les funcions sí. L'I igual a X quadrat és un mal de cap, perquè aquell igual té un altre significat. En el cas de fraccions, l'igual també els desconcerta, perquè ells les veuen diferents. I llavors, si no hi ha el gran convenciment de que s'ha fet les coses de manera que està claríssim que és el mateix dit d'una altra manera, és a dir, és un altre nom de la fracció, no? El que passa és que en algun lloc el que he vist, el que fan és, des de ben petits, no es deixen iguals penjats. No, enteneu què vull dir? Si tu dius 3 més 2, no poso l'igual, l'igual el posa ell quan posa el 5. És a dir, no hi ha un igual per completar. Si no se li diu completa aquesta frase matemàtica, o com li vulgueu dir, tradueix aquesta situació o el que sigui, però no se li posa l'igual, perquè ja s'ha vist que això produeix, aquest fet que deies, produeix un estorb tremendo a l'hora d'interpretar els altres iguals. I també tenen embolics amb les identitats. Quan, a més, hi ha gent que, esclar, els diu les identitats notables. A més B al quadrat, igual A quadrat, més B quadrat, més C quadrat. Ai, coi, més 2AB, més B quadrat. Ja no sé el que em dic. I aleshores, bueno, això què té d'especial? Això és com una equació, no? Dius, no, que aquí els valors són coneguts. Són lletres, no? Esclar, el donar sentit passa per anar amb compte amb el signe igual, i que ells vegin que poden canviar. És a dir, tant és això com això. Tant és. Seria més aquesta idea de tant és. I per tant, quan fan càlcul mental, potenciar, que dir, aviam aquest nombre, per exemple, hi ha una cosa, no m'ha donat temps de posar-ho perquè no, ja és molta cosa i hi ha massa i tot, hi ha alguns materials que visualitzen els nombres de manera que els nens els poden recordar. Per exemple, un nen més enllà del 5 no el pot tenir al cap. Llavors hi ha aquells cartrons de dos files per 5, que són de 10, que quan allà poses un 7 es veu 5 plenes i 2 de baix. Llavors el nen, la seva imatge del 7 és o aquesta o 4 i 3, però ho té visualitzat. Llavors, quan dius, ara anem a canviar, això és el 7, però això també és el 7. Tant se fa 6 i 1 com 5 més 2, com 3 més 4, i llavors
el jugar amb dir, això és, val igual. Per tant, allà on hi ha un 7 hi puc posar qualsevol cosa que valgui 7. Això utilitzar-ho com a potenciador del càlcul mental, per exemple, doncs fa que s'hi vagi jugant mentalment amb el número, eh? Però aquest igual del fan dona uns problemes. Ja dic, hi ha llocs que no el posen l'igual i li demanen al nen que completi. Acaba això, aquesta frase, 2 i 5, què posaràs? Fan 7, però no iguals penjats. Bueno, això són intents de fer-ho. No, jo vull donar les gràcies. Ah, mira, perquè, sí. Sí, perquè és un goig sentir-te i els exemples que poses. I bueno, això que ens posen un repte, que és un repte complex. Perquè almenys jo, una de les coses que entenc és que quan ens has parlat de patrons, d'equivalència, de dependència, de primària, això de dependència, podem agafar una mica pels pèls, que alguna cosa es pot fer. A mi la idea que em queda és, a veure, moltes de les activitats que fem de nombres i operacions o de geometria o d'estadística, en realitat això ho atreveixen. Això és una, per tant, és... Les pots aprofitar. Les pots aprofitar i és, bueno, és mirar-te-les amb uns altres ulls. Sí. La qual cosa, per una banda, et tranquil·litza, perquè dius, bueno, no hem de sumar res, sinó que no. Ja ho estem fent, però normalment aquestes tasques són les tasques més complexes, no? Que és tenir mirades una mica diferents sobre allò que estàs fent. Llavors, bueno, aprofitar-ho, perquè no ho estàs fent si no ho dius, i si ells no ho diuen no ho estàs fent. És a dir, fas el que dius i el que estàs insistint, però si tu no ho dius explícitament, allò no és cert. És a dir, les taules de multiplicar molta gent les fa, altra gent compta de 3 en 3, bueno, fins que s'agoten, però en canvi la idea del ritme i d'observar els finals dels números i de veure quan els poses al quadre del 100 com salten, bueno, que hi ha un munt de coses per fer, doncs si es fan explícitament es barregen les taules, es barreja el comptar, es barreja el veure els patrons que van establint els números, que al final trobar relacions entre els nombres és el que dona més potència al coneixement numèric. És a dir, les operacions no són per trobar resultats només, són per trobar relacions entre els nombres. Llavors, totes les operacions, l'altra mirada és relacionen nombres les operacions. Doncs clar, si poses un nombre així de grossos i allò no hi ha qui ho relacioni. Vull dir que... Però s'ha de fer conscient, és a dir, el mestre ha de ser conscient per ajudar que el nen sigui conscient. Però això passa sempre en tot, eh? Vull dir que a mi també em passa quan faig classe, a vegades penso això, com és que no se n'han adonat, coi, perquè no ho has fet notar. I jo pensava que ho havia fet i que va, no, s'ha de fer conscients. Doncs molt bé, que vagi molt bé i bona feina i moltes gràcies per venir. Que bonito.